Us vull demanar que, ara que venen uns dies de festes, compreu i regaleu La rebel·lió catalana, 5 veus sobre el procés i el futur d'Europa. Es tracta d'un llibre que he escrit jo mateix, Lluc Salelles, i que el que fa és entrevistar 5 personalitats polítiques d'arreu d'Europa, ja sigui de l'estat espanyol, d'Irlanda, de Suècia, d'Alemanya i d'Euskal Herria, totes de l'esquerra política, és a dir, de la gent que vol transformar aquesta societat cap a un món més just, que valoren quin és el moment polític que viu Catalunya, cap on podria anar a partir del dret d'autodeterminació i també quines han de ser les prioritats de l'esquerra actual davant el procés que hi ha a nivell europeu de restricció de drets i de cada vegada menys garanties democràtiques. Per tot això us vull animar a que llegiu molt, a que ens formem i que seguim aprenent junts per aconseguir que aquest món més just sigui una realitat el més aviat possible.